Estem al passeig Guillem Agulló, un jove valencià assassinat quan només tenia 19 anys i a més la seva família ha hagut de patir un judici injust i una campanya de desprestigi. Miquel Ramos, què suposa que Guillem Agulló tinga un passeig a València? Guillem jo crec que representa precisament tot allò que veníem advertint i denunciant des de feia molts anys. Primer, per la crueltat del cas, la crueltat que va haver contra la seva família, contra el seu entorn, la estigmatització d'una manera de veure la vida i de pensar, com era des de l'antifeixisme que representava Guillem, i a més el paper que van jugar primer les institucions i després els mitjans de comunicació envers el cas. I jo pense que s'ha tardat molt en fer justícia, però jo crec que malauradament, malgrat la sentència que molts ens van quedar molt despagats, finalment les institucions han estat a l'altura, han pogut ressarcir la memòria en la mesura en la que han pogut posant este carrer, i a més que encara avui dia s'estiga parlant de Guillem Agulló, jo crec que és una victòria de tots els que han batallat durant tants anys per la seva memòria. Entre ells tu, que en algun moment li vau compondre una cançó en la seva memòria, i ara hem tingut fins i tot el gust, el plaer, de veure que 3 televisions que diuen bon dia quan parlen posaven la pel·lícula de Guillem Agulló i ha permès que molts coneguérem la figura de Guillem Agulló. La mort de Guillem no fou només física, és a dir, ells volien assassinar una manera de pensar, enviar un avís a tota la gent que defensava els valors que defensava Guillem, de respecte, antiracisme, antifeixisme, tolerància, i no ho van aconseguir. I jo crec que la victòria podem dir que a Guillem no l'han matat del tot perquè durant molts anys moltíssima gent, molta gent anònima, ha estat batallant en soledat precisament per a reivindicar aquest cas com una mostra de que no s'anava a fer un pas enrere, de que aquests valors mereixien la vida lluitar per ells. Jo penso que Guillem Agulló avui dia, gent que no va viure els anys 90, el té present, i això és una victòria fonamental, imprescindible, per a que les noves generacions entenguen que no s'ha de donar un pas enrere contra el feixisme mai. Guillem Agulló, ni oblit ni perdó! Hem vist tota aquesta lluita, tota aquesta reivindicació de la memòria de Guillem, però veiem que l'extrema dreta cada vegada està més viva. Miquel, què és un delicte d'odi? Un delicte d'odi és aquell que està motivat per un prejudici. Prejudici racista, masclista, homòfob, ideològic. Hem estat molts anys advertint que els discursos d'odi tenien conseqüències. La conseqüència del discurs d'odi és el delicte d'odi. El nazisme no va començar amb les càmeres de gas. El nazisme va començar amb un discurs antisemita contra les esquerres, contra els homosexuals, contra altres col·lectius, que va saber estimular molt bé a la societat alemanya per a institucionalitzar aquest odi. Quan tu has aconseguit normalitzar aquest odi, t'és molt més fàcil cometre aquest tipus de crims, aquest tipus de polítiques. Els crims venen després, venen quan tu ja has normalitzat que n'hi ha determinats col·lectius que són castigables per la seva condició. El nazisme és això. Els delictes d'odi representen precisament això, com se deshumanitza un col·lectiu i, per tant, la gent assumeix que és justificable d'alguna manera cometre algun tipus de discriminació o, en aquest cas, delicte contra aquest col·lectiu. Un delicte d'odi és això. Malauradament hem estat molts anys batallant per a que els delictes d'odi s'hagin reconegut a la legislació espanyola, però
pensem, els que portem molts anys treballant per els col·lectius i per les víctimes que ho han patit, pensem que no s'està aplicant bé i pensem que s'ha convertit en una mena de calaix, desastre, on qualsevol cosa entra dins del delicte d'odi, inclús protegir el propi poder, cosa que és absolutament no només perillós, sinó jo diria que inclús pervers. No? Les crítiques al poder són naturals i democràticament sanes. Tu no pots incloure una crítica a la monarquia, a la policia, a les institucions de l'Estat com un delicte d'odi. I malauradament l'estat espanyol ho està aplicant així. Per tant, el delicte d'odi originàriament, i com s'aplica en altres països, és per a protegir aquests col·lectius que històricament han patit discriminacions, que històricament tenen una desigualtat estructural en un sistema que encara té tics racistes, tics masclistes, tics homòfobs, i per tant el delicte d'odi el que ve és a corregir, igual que la llei de violència masclista corregís aquesta desigualtat històrica de les dones, o tracta de corregir aquesta desigualtat amb una legislació concreta, els delictes d'odi estan pensats per el mateix. No tindria sentit que la legislació contra la violència masclista condemnara a les dones per un crim que cometeren contra un home en un cas particular, no? Posant-lo al mateix nivell, obviant aquesta desigualtat estructural. Ixa és la naturalitat dels delictes d'odi, igual que la de la violència masclista. Alguns hem pogut veure la cara visible d'aquest odi. Ho hem vist, per exemple, a les manifestacions del 9 d'octubre, la de dematí, la de vespre, el 8 de març, ho hem vist en les magues de gener, ho hem vist quan es commemora la Segona República, o així mateix, a Vivers, a la Fira del Llibre, o els senyals en valencià. Què és el que li molesta a la dreta? Que estiguem nosaltres governant, que existim? Òbviament, les posicions crítiques amb el poder, amb la política convencional, amb el relat convencional, són molestes per a aquells qui s'han creat per a defensar l'statu quo. Per tant, també dic una cosa, els atacs, diguem, contra el valencianisme, contra l'esquerra, contra els col·lectius vulnerables, partixen d'un aprenentatge. I tornem al tema dels delictes d'odi. El discurs d'odi està molt alimentat des de la política i des dels mitjans de comunicació. Després, els qui executen aquest odi ho fan perquè ho han après, i ho han après gràcies a que n'hi ha altaveus, n'hi ha plataformes, n'hi ha personatges que es dediquen a difondre aquest odi. Per tant, així, al País Valencià, un dels objectius del discurs d'odi, històricament, han sigut els qui defensem la normalització del valencià, els qui defensem els valors democràtics i de drets humans, els qui defensem polítiques socials. I la característica d'ací del País Valencià és que ha hagut una impunitat molt sospitosa. És molt significatiu que no s'hagi detingut a ningú mai al País Valencià per la quantitat d'atemptats terroristes de l'extrema dreta que han hagut durant 40 anys. Mai s'ha detingut a ningú. En canvi, sí que trobem una campanya permanent a mitjans de comunicació i a la política també, a les institucions, contra els col·lectius que són víctima d'aquestes campanyes violentes de l'extrema dreta. Acabes de parlar de l'emparament mediàtic d'aquesta extrema dreta. Li va bé als mitjans de comunicació l'extrema dreta? Els mitjans de comunicació, primera, no entenen l'extrema dreta com un fenomen que puga amenaçar la democràcia. I l'extrema dreta arriba així, o la gent es pensa que arriba amb Vox, i l'extrema dreta estava així des que va morir Franco. El problema és que molt poca gent estava pendent d'aquesta extrema dreta, i ho veien com algo residual, folclòric, anecdòtic, i no ho era. Però sí que està ara més desacomplexada. Està molt desacomplexada perquè precisament els mitjans no han sabut tractar-la i l'han normalitzat. I l'han acceptat com una opció democràtica més des del primer moment. I tot i que hi hagi intents de desactivar-la, desmuntar-la, d'alguna manera treure les seues vergonyes, l'extrema dreta sap molt bé utilitzar els mitjans de comunicació, sap jugar molt bé a la provocació, sap jugar molt bé a l'espectacle, sap perfectament quan ser notícia i de quina manera ser notícia. Per tant, els mitjans de comunicació encara, jo crec que en molts casos no han sabut lidiar amb un
amb uns personatges tan sinistres i tan ben entrenats que saben perfectament utilitzar això, perquè l'altre problema que tenim és que es ridiculitza l'extrema dreta o es caricaturitza com si fora tonta. I l'extrema dreta no és gens tonta, si fora tonta no haguera guanyat eleccions arreu del món i haguera governat països. És molt hàbil, és molt intel·ligent i sap perfectament com utilitzar no només els mitjans de comunicació, sinó inclús a nosaltres. Que quan intentem fer-los la contra, moltes vegades estem entrant en el seu terreny de xoc, entrant en els seus marcs conceptuals, batallant en un terreny de xoc que ja d'entrada està perdut. I aquesta és la pregunta que volia fer-te, perquè a vegades en el Parlament ens plantegem com combatre-la, com no entrar en el seu joc. Demanem compareixences a ministres, demanem preguntes, però a vegades jo mateixa em pregunte com combatre l'extrema dreta. La millor manera de combatre l'extrema dreta des de les institucions és fent polítiques que desactiven a l'extrema dreta. Podem fer discursos brillants, però si tu després apliques una política de migració a la qual no té res que objectar l'extrema dreta, apliques unes mesures socials que deixen els col·lectius vulnerables desemparats i l'extrema dreta no té res a dir així perquè està d'acord, si no toques els grans poders econòmics, que són els que l'extrema dreta defensa, doncs l'extrema dreta està ben còmoda. Què passa? Que quan aquestes polítiques no són valentes, no solucionen els problemes que té la gent busca algú que les solucione. I l'extrema dreta té un discurs que aporta solucions fàcils a problemes complexos, que realment no solucionen els problemes de la gent, perquè tu vas a veure el programa social i econòmic de l'extrema dreta i és favorable precisament als grans poders econòmics i no va a tocar l'statu quo. Per tant, així és on hi ha treball. En el dia a dia, en els discursos incendiaris de l'extrema dreta, com se'ls combat? Primer, coneixent-la i anticipant-se. Tu saps perfectament què és el que va a dir i on està còmoda l'extrema dreta. L'extrema dreta està còmoda parlant contra el feminisme, contra les persones migrants, contra els menes, per l'ocupació, l'islam, les dones trans. Tu saps que això són els terrenys fèrtils i on l'extrema dreta està molt còmoda batallant. L'estratègia és treure-los d'ahí. Parlem de pensions, parlem de polítiques socials, parlem de polítiques econòmiques. L'extrema dreta ahir s'ha de retratar, és treure-la de la seva zona de confort. Jo estic perfectament d'acord perquè en cada votació on s'ha de veure quins són els privilegis que defensen, l'extrema dreta no s'enganya. Sempre defensa a los poderosos. Precisamente en Sanidad proponen terminar con el modelo público que conocemos. Lo público solo incluiría una cobertura básica y los que puedan permitírselo podrán cambiar la pública por la privada a cambio de deducciones en el IRPF. Además, habría copago para los inmigrantes. València és una ciutat que ho hem viscut moltes vegades, malauradament, i veiem que sempre la policia acaba carregant contra manifestacions de la gent progressista, de gent d'esquerres, de col·lectius, diríem, que treballen per la gent, però veiem que mai la policia acaba carregant contra manifestacions o concentracions d'extrema dreta. De qui creus que és responsabilitat? Del Ministeri de l'Interior o de la pròpia estructura de la policia? El problema amb les forces d'ordre públic, i jo crec que és un problema enquistat a l'estat espanyol, perquè passa també en altres estaments, pense que és no haver aconseguit formar una policia en valors democràtics i tindre l'estat i la capacitat i aquesta intenció de controlar-la de debò i que per a que exercisca bé aquesta funció pública de servei a la ciutadania. Pense que falta molta valentia per part de tots els ministres d'Interior que han passat per la història de la democràcia per a posar precisament aquests filtres per a que no hi hagi cap comportament fora de la llei. És que així ens trobem amb un problema. Els que critiquem determinades actuacions que considerem irregulars per part de la policia se'ns estigmatitza. És a dir, els que demanen que se complisca la llei se'ns titlla d'antisistema. I a banda, òbviament, pense que hi ha certa manera de tractar a uns col·lectius d'una manera i a altres d'altra. Per què? Cadascú que trega les seues conclusions, però pense que així tenim un problema afegit, i és que quan governa
els qui se suposen que són progressistes, el delegat de govern, jo no conec cap delegat de govern que hagi fet autocrítica mai. Mai. Cap delegat de govern ha dit he de revisar o pense que ha hagut una càrrega policial desproporcionada i vaig a demanar explicacions. I a més pense que tampoc n'hi ha valentia per a frenar determinats comportaments que són, a mi, missatges preocupants. L'altre dia un grup d'extrema dreta li va donar un ram de flors a 2 agents de servei que es van prestar a eixir en la foto en un acte d'extrema dreta. I si no ho arribem a denunciar per xarxes socials, així no passa res. De deberes hem de ser nosaltres els qui advertim d'aquestes coses, que tan poc de control té la delegació de govern sobre els funcionaris que estan al seu càrrec, o el ministre d'Interior, o la ministra de Defensa davant la infecció que hi ha dins de l'exèrcit de militars neonazis, militars franquistes que demanen executar a mig estat. Seguro que recuerdan esto. Son las patadas y los golpes con los que irrumpieron grupos radicales en la manifestación del 9 de octubre de 2017 en Valencia. Alguns, com la meva generació, vam créixer amb els cantautors. Altres, com les meves filles, van créixer amb grups com Obrint Pas. Però sempre, sempre la música en valencià ha tingut aquest caràcter reivindicatiu. Per què creus, Miquel, que tu que has sigut un dels participants en un grup com Obrint Pas, per què creus que la música en valencià ha hagut de prendre sempre aquest missatge reivindicatiu, en el vostre cas més alegre que en la meva època? Malauradament, fer música i cultura en valencià al País Valencià als anys 90 i durant molts anys ja era prendre partit, ja era posicionar-se políticament, ja era anar contracorrent. No perquè ho triarem nosaltres, sinó perquè ens obligaven a amagar-nos als qui parlàvem en valencià. Ens obligaven a, d'alguna manera, justificar-nos de per què parlàvem en valencià, per què fèiem la música en valencià. Escolta, jo parlo valencià, en ma casa se parla valencià, jo visc en valencià, per què he de fer la música en un altre idioma? Si és la meva normalitat, i vull que siga normal en el meu país. Per tant, ens van obligar a posicionar-nos. Fixa't tu, que trist, no? Que el que tu parles la teua llengua siga posicionar-te políticament ja, no? en el teu país. No? I hem batallat en l'ombra, és a dir, no els grups de música. Els grups de música no haguérem sigut res si no haguera hagut un teixit associatiu valent que no tenia cap ajut de les institucions, tot el contrari, navegava contracorrent d'unes institucions que volien exterminar qualsevol reivindicació per normalitzar el valencià. I si els grups de música, els escriptors, el teatre i tota la cultura que s'ha fet en valencià en aquest país durant 20 anys no haguera sigut recolzada per milers de persones anònimes des dels seus col·lectius, casals, ateneus de barri, de poble, partits que començaven tímidament en els municipis, etc., no haguera sigut res. Tots formem part d'aquest revulsiu que se va crear en els anys 90. És l'èxit d'una societat que es va negar a rendir-se, perquè ja cada vegada és més normal parlar valencià en el País Valencià, una cosa que és tan ridícula però que ens ha costat tants anys batallar. Avui dia podem dir que per fi n'hi ha certa normalitat, que queda molt encara, però n'hi ha certa normalitat en casa nostra que per fi, doncs, jo crec que ens la mereixíem ja. Miquel, els valencians estimem la música i jo ho he vist perquè en ma casa tinc 3 músiques que el verí de la música t'atrapa per a tota la vida. Hi haurà una nova etapa de Miquel Ramos en contacte amb la música? A veure, a mi m'agrada molt la música i estic vinculat a la música de 1000 formes. Ara no, ara m'estic dedicant al periodisme, que és també la meva professió i el que he estudiat i el que m'agrada fer, però tinc la meva vinculació amb el món de la música d'una manera o d'una altra. No sé si en algun moment tornaré a pujar en un escenari i me cantaré algo, no ho sé. La veritat és que és algo que portem, els que hem estat vinculats als escenaris, a la música, és algo que no podem descartar mai, no? Però bé, jo crec que cadascú també té moments en la vida, té etapes vitals i el meu moment ara està en un altre lloc,
però la música, jo la vida no l'entenc sense la música. Miquel, què li diries en confiança a Santiago Abascal? Eres conscient del dany que causes a tanta gent amb el teu discurs i les teues polítiques? I si eres conscient de tot això, què sents? En confiança, què li diries a Marlaska, el ministre de l'Interior? Al ministre de l'Interior no li diria res molt més diferent de lo que li diria a Abascal. Vostè és conscient de la responsabilitat que té exercint el càrrec i la quantitat de casos pels quals se li ha demanat explicacions i vostè mira cap a un altre costat? I què li diries en confiança a la delegada del govern ací a València? Vostè, a banda d'anar a jefatura a demanar els parts policials, s'interessa per lo que passa en el seu país? Li interessa el que passa en el seu país, el que pensen els moviments socials, el que pensa la gent que li demana explicacions sobre determinades actuacions? Li interessa o està així per a passar el rato? Què li diries en confiança a un jove o a una jove que comença a entrar en xarxes d'extrema dreta? En primer lloc, si tots aquests col·lectius que l'extrema dreta estigmatitza constantment, coneix alguna persona d'estos col·lectius? I li preguntaria si pensa que a la llarga ixe odi és una bona solució per a els seus problemes quotidians.